Habites en la idea que tinc de tu. Ets allò que voldria que fossis. I oblido que he oblidat la pell, el bes, el riure, i el reinvento. I rellegeixo l'enyor, sento nostàlgia d'una història que no existeix més que en el meu imaginari. Et busco en una altra pell, en un altre bes, en un altre riure. I l'enyor es converteix en engany, el vi en anestèsia de records, la nostàlgia en quimera. Res és real, però tot i saber-te mentida, busco la teva pell, el teu bes, el teu riure, perquè és l'única manera de tenir-te. I llavors em pregunto, per què perpetuar aquesta tortura? Potser caldria avançar, provocar un curtcircuit per trencar aquest bucle. Tornar a començar, deixar enrere una història invisible només per mi. I deixar de buscar-te en una altra pell, en un altre bes, en un altre riure. Que el vi sigui per gaudir-lo, els records per ballar-los i la nostàlgia per abraçar-la amb tendresa. Trobar, si passa, una nova pell, un nou bes, un nou riure, que siguin reals i acaronar-los per fer-ne una història que no s'oculti.